En un viatge que no s'atura mai, amb la força d'allò que és nostre, que ha obert... Doncs benvinguts i benvingudes a un dels actes que considerem més importants per celebrar els 50 anys d'Òmnium Terrassa, la primera seu territorial que es va fundar casualment el 16 d'octubre del 1969. L'entitat vol retre homenatge a una colla de monitors i monitores que la majoria, joves estudiants universitaris al llarg dels anys 70 i en un clima de recuperació de l'ensenyament en català, van assumir la responsabilitat d'oferir classes de català als nois i noies de les escoles terrassenques. Aquesta tasca la vam dur a terme dirigits, perquè jo també formava part d'aquest col·lectiu, per l'Anna Santamaria, que l'any 2000, aprofitant el seu 80è aniversari, l'entitat ja va homenatjar pel seu compromís amb la llengua i el país. També se li va concedir la medalla de la ciutat. La Comissió d'Ensenyament d'Òmnium Cultural Terrassa li va encarregar l'organització i coordinació de monitors i escoles, tasca que ens explicarà amb més detall la seva filla, que la tenim aquí present. De manera que el curs 1975-76 a la nostra ciutat ja hi havia 32 escoles que impartien aquestes classes coordinades per l'Anna, amb 47 monitors i monitores i 7.500 alumnes. Abans de donar la paraula als amics que m'acompanyen, vull agrair la vostra presència i l'acollida que ha tingut l'acte. De fet, hem hagut de canviar perquè l'aula magna se'ns havia fet petita. Ens ha costat una mica contactar amb els monitors, però gràcies a la vostra col·laboració i al boca a boca hem aconseguit contactar amb més d'una 50ena de persones. Gràcies, Jaume Serra, per ajudar-nos a ordenar tota aquesta llista. I disculpeu si ens hem deixat algú. També vull agrair a les famílies dels monitors que ja no són entre nosaltres la seva presència per poder homenatjar la seva memòria. Al finalitzar les exposicions de les persones que m'acompanyen aquí dalt, a les que també vull agrair que vagin acceptar amb il·lusió explicar les seves vivències i les seves reflexions, us donarem la veu a vosaltres, que segurament teniu alguna anècdota interessant que explicar, alguna reflexió, i ens agradaria també que ho compartíssim entre tots. En acabar l'acte us tenim preparat un petit obsequi, que jo crec que us farà il·lusió, per cada monitor i monitora, i perquè en conserveu un record. I vull acabar amb una frase del nostre president Jordi Cuixart, referint-se a l'entitat. Vam néixer per salvar els mons i avui també lluitem per salvar els drets i les llibertats. De fet, tots nosaltres, en el seu moment, vam ajudar a salvar els mons i ara ens toca salvar les llibertats. Des d'aquí, doncs, demanem la llibertat immediata de Jordi Cuixart i tots els presos i preses polítiques i el retorn dels exiliats. Moltes gràcies. I començarem amb l'Enric Larreula. L'Enric Larreula, que potser alguns de vosaltres vau tenir de professor o de mestre quan érem monitors, allà a la Caixa de Terrassa, no sé si ho recordeu. Ell és escriptor, dibuixant, filòleg i un dels fundadors de la Delegació d'Ensenyament del Català de l'ADEC. Ens explicarà una miqueta els inicis d'on va anar tot l'ensenyament del català, etc. Enric? Sí, d'acord. Bé, tot i que em centraré evidentment en la dècada dels 70, que és el que m'han dit que fes, voldria ni que fos molt ràpidament explicar una mica abans com va anar, perquè evidentment no s'entendrien els 70 ni el que vam aconseguir si no s'expliqués una mica el com va ser. En principi voldria retre un homenatge a les persones que durant l'època més fosca, després de la guerra, van intentar tornar a ensenyar català. Clar, destacaria el senyor Triadú, a casa seva, classes privades, va crear grups d'alumnes, als quals demanava que ensenyessin pel seu cantó, es anaven estampant aquests grupets,
En aquella època les classes es feien o bé en cases privades, o bé en llocs, en parròquies, o bé en llocs d'aquests així, i d'amagat. Cada vegada que el gobierno civil descobria que es feia un curs de català, el prohibia. Aleshores, els professors, el Pere Elias i Busqueta, el senyor Artells, en fi, tants i tants noms com voldria i m'agradaria homenatjar, acostumaven a no dir-ho als seus alumnes perquè no agafessin por i deixessin de venir per no tenir por de ser fitxats. Pel delicte d'aprendre català. És que tot això és molt gros, senyors. El que ens han fet, el que ens fan, és tan gros que sembla que no pugui ser. Sembla que no pugui ser i ens ho fan, i encara ho fan. Bé, aquests 50 van ser realment difícils, hi va haver gent jove que s'hi va posar, per exemple en Tremoleda, que després va ser director de Cavallfort, que va escriure una carta que va enviar a tots els centres excursionistes del país i centres culturals i fins i tot parroquials, amb una carta que deia 20 lliçons, oferint un curs de català, que deia 20 lliçons per perdre la por, punts suspensius, a llegir i escriure. Bé, va tenir un cert èxit, hi havia estaments que es van afiliar a aquests cursets, fins i tot per... Bé, i arribem als 60. Els 60 va ser una època, una dècada realment prodigiosa, es van fer moltes coses. A finals del 59 ja es va sortir Serra d'Or. El 61 s'engegava Òmnium Cultural. Al desembre del mateix any s'engegava Cavallfort. Al cap de poc, al cap d'uns anys, Rosa Sensat, que era aquesta associació de mestres que seguien els directrius d'en Galí, dels antics pedagogs que hi havia hagut anteriorment, es van, diguem-ne, organitzar per fer l'escola de magisteri i es van reanudar els estudis de filologia catalana a la universitat. El 68, i alhora, perdoneu, es va engegar el moviment de la nova cançó, que va tenir una gran popularitat. Tot això va fer que aquests 60 fossin bastant moguts en aquest aspecte. L'any 68 era l'any Fabra, es celebrava el centenari d'en Fabra i hi va haver una colla d'actes, sobretot una gran campanya del català a l'escola. Català a l'escola, fins i tot encara per casa em corre un cartell d'aquella època que deia català a l'escola, amb dibuix d'en Cesc. Bé, tota aquesta pressió, tota aquesta embranzida que semblava que teníem, fins i tot Cardona va dir Catalunya té la iniciativa, perquè realment semblava que avançaven, tenien moltes esperances de fer coses, es van traduir que finalment el Ministeri, amb el Villar Palací, que era el ministre en aquell moment, en la Llei d'Educació de l'any 1970, i ara entrem en els 70, però per la pressió que hi havia hagut en aquests 60, en la nova Ley de Educación hi havia un apartat que deia que l'ensenyança de la llengua serà naturalment la llengua espanyola, una llengua extranjera i en su caso la llengua materna. Llavors precisava més en la segona etapa, diguem-ne, i precisava que en el cas de que los alumnos proceden de una lengua tendrán que enseñarse a partir de la lengua para poder aprender mejor la lengua espanyola. És a dir, al capdavall es va fer una llei amb la finalitat de no ser completa, perquè no s'hi va destinar ni cap estudi seriós de quines eren les regiones espanyoles que tuviera otra lengua, ni s'hi van dedicar diners, ni s'hi van preparar els mestres. És a dir, una llei perquè no fos dit que no s'avançava, diguem-ne, però amb la voluntat, diguem-ne, contundent de no ser aplicada. Però va sortir escrit. Això va fer que els professors que ja anaven fent classes, per exemple, jo mateix havia començat a fer classes de català, havíem fitxat per fer classes de català en una escola d'un barri que jo no sabia ni que existia. La veritat és que quan vaig acceptar aquesta feina vaig pensar, ostres, bueno, no soc mestre, en fi, anem-ho a fer. Vaig arribar en un barri i em pensava que havia caminat molt, perquè no parlava català absolutament ningú en aquell barri. Em va estranyar, perquè en aquella època ja em veies de gent pel carrer que parlava castellà, però no és que els esquivessis, però eren uns altres, uns que no coneixies, eren pocs. I tot d'una arribar en una barriada i veure que allà no parlava català absolutament ningú em va fer canviar completament la perspectiva de la problemàtica, diguem-ne, lingüística.
Llavors jo em vaig dedicar a aquesta feina, que vaig creure que ensenyar el català era una cosa absolutament vital si volíem sobreviure com a poble. Bé, un grup de professors de la DEC, encara no en dèiem DEC, però bé, era del d'Òmnium Cultural, amb la llei aquesta d'en Vidal Palestí a la mà, van creure que havia arribat el moment d'introduir el català a l'escola, perquè la llei autoritzava aquesta experiència. Aleshores, aprofitant que a Santa Coloma de Gramenet la Diputació havia engegat un curset de català per adults i anava gent, i fins i tot s'havien anat apuntant criaturetes a aprendre català, barrejat amb la gent gran, i fins i tot se n'hi van apuntar tantes que van haver de tancar la matrícula, no hi cabien les criaturetes, van creure que el català s'havia de portar a l'escola. Aleshores, una colla de professors que van esdevenir el grup promotor, es van anomenar d'aquesta manera, en van parlar amb Òmnium Cultural, en Triadú, en van parlar amb la Junta d'Òmnium i van creure que doncs endavant. Aleshores van anar a visitar l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet i li van, amb la llei a la mà, li van dir que pensaven que era el moment d'introduir el català a l'escola. Li demanaven autorització a l'Ajuntament per visitar totes les escoles de Santa Coloma. I l'Ajuntament s'hi va venir. Van visitar les escoles de Santa Coloma i aleshores van redactar una mena de protocol de dir, mira, per anar bé han de ser 2 hores a la setmana, dijous, dimarts, dijous, o dilluns, en fi, és igual, 2 dies a la setmana, 1 hora cada dia, dins l'horari escolar. I l'any 72, l'any 72, a Santa Coloma, a l'octubre, van començar a haver-hi classes de català a dins l'horari escolar de l'escola. Això va animar molt el grup de professors que ens movíem en aquests afers i a partir d'aquell moment es van engegar tot de campanyes, per exemple una a Sants, visitant escoles una per una, a la zona franca, a llocs diversos. A mi mateix em va correspondre una part de Barcelona que anava des de dalt del Coll Serola, però llavors baixava per Gràcia, llavors arribava tot el Poble Nou i tot el Besòs. En fi, llavors, mira, anàvem visitant escoles una per una, oferint classes de català dins l'horari escolar. A vegades t'engegaven escales avall, moltes escoles, i a d'altres, doncs, senzillament, com que no pagaven res, doncs s'hi avenien. Bé, l'any 74 ens va venir a visitar un representant de l'Ajuntament de Barcelona, regidor, a preguntar-nos què costaria de portar el català a les escoles de Barcelona. Se li va fer l'estudi pertinent de les escoles que hi havia, les aules, els nens que hi havia, els professors que caldrien, i venia a sortir uns 50 milions de pessetes d'aquella època. Ell, Soler Padró, es deia, ho va proposar a l'Ajuntament. Aleshores, 18 regidors li van dir que no. Són els 18 del no. Suposo que la gent gran recordarà hi va haver els 18 del no, que fins i tot la Trinca els en va fer una cançó i els hi va dir de tot. Bé, és igual. Va ser tan fort la reacció ciutadana pels 18 del no que aleshores molts altres ajuntaments, perdoneu, al cap de 15 dies a l'Ajuntament de Girona, un altre regidor que es deia Paredes, senyor Paredes, va proposar el mateix a l'Ajuntament de Girona i també l'Ajuntament de Girona li va dir que res d'ensenyar català a les escoles de Girona. O sigui, les coses anaven com anaven. Ara, de tota manera, va ser tal la reacció de la gent que a partir d'aquell moment molts ajuntaments es van venir a facilitar, no només a facilitar que es visitessin les escoles del seu ajuntament, sinó fins i tot a col·laborar econòmicament en el manteniment dels professors de català. Bé, en aquella època, en aquell 74, jo vaig arribar a Terrassa a fer uns cursos de català per a monitors. Allò que comentàvem, m'ha fet molta gràcia ara retrobar persones que feia 45 anys que no veia. Com ens ha passat? 45 anys, sembla mentida. Però encara estem aquí. Encara hi som uns quants, no tots, per desgràcia, però encara n'hi ha que hi som. I bé, a Terrassa vam també intentar formar la gent. En aquell moment es feien les classes a la Caixa. Recordo perfectament els teus pares que en sabien molt més que jo, però venien per fer caliu, per dir coses, per animar, no per engrescar.
Escolteu, en aquella època, tot i que era molt dur, perquè després us explicaré com vaig a temps. Ja hauria de plegar. Però una cosa, deixeu-me-la dir. Volia felicitar un homenatge a en Prunés i a la Santa Maria, però ja ho he fet. Era tanta la quantitat d'escoles que al final vam aconseguir que ensenyessin català que quan l'any 78, mort en Franco, a les Cortes Espanyoles hi havia la proposta de què haremos con el catalán, no sé qué, no sé cuántos, y es deia, no, esto voluntario, no, ahora no vamos a obligar a los catalanes de habla castellana que aprendan catalán, esto sería una imposición, deien allà, a les Cortes de Madrid pels passadissos, el mateix Franco ho deia. Aleshores, Paco Noy, que era el director de l'ICE d'aquí, va anar allà a Madrid i va parlar amb la gent d'allà i va dir, escolteu, si hi ha 170.000 nens, gairebé tots de parla castellana, que estan aprenent català a Barcelona, a Catalunya. I cap problema, al contrari, els pares ho demanen. Per tant, i això, aquest fet concret, aquesta feina que van fer els professors de català, els monitors, vosaltres, en aquella època va fer que finalment, quan es va redactar l'any 78, això famós de la Constitució, que en diuen ara, ja en deien així abans, acceptés el català com a assignatura obligatòria i després la possibilitat de fer-ho tot en català. Gràcies a això s'hi van poder enganxar els bascos, valencians, mallorquins i gallecs. Imagineu-vos si la feina que van fer els monitors de català dels anys 70 va ser important, que va ajudar a redactar una llei que fes obligatori el naixement del català. I amb això acabo, tot i que ara... Bé, doncs ara donem veu a la Montserrat Prunés, filla de l'Ara Santa Maria, que jo crec que havia de venir a representar, i ens explicarà una mica com es va cuinar tot això aquí, els monitors, els mestres, una mica l'experiència. Ei, a mi em vas dir que era des de casa, depèn de com ho veiem des de casa. Des de casa, tu des de casa. Sí, no, perquè... Tu tranquil·la, parla del que tu tinguis bé a dir. Sí, el fet de viure tot aquest moviment. A veure, a casa primer m'aniré una miqueta abans per veure d'on trèiem i d'on vam treure la pila de monitors que van anar sortint i el boca-orella també va facilitar. A casa, com que el pare era escolta i tenia relació, també estava dins la clandestinitat, refer l'escoltisme a Terrassa, llavors es relacionava evidentment amb una pila de xicots, perquè clar, xicots per un cantó, les noies per un altre, tot barrejat encara no podia ser. Doncs el cert és que el fet de tenir tanta relació amb la pila de nois i xicots encara una miqueta jovenets, però això va fer que amics nostres també, i després el fet de remoure a través de l'escoltisme totes les trobades que fèiem i campaments i coses d'aquestes, aquí van sortir una pila de persones que estaven engrescades, que els va engrescar la meva mare, d'això se n'en cuidava ella, però per poder fer aquesta tasca de monitoratge, perquè clar, no érem professors, sinó que la mare ens explicava, això comportava que anéssim pas per pas, paraula per paraula, com aquell qui diu, a poc anar entenent i anar treballant el que eren els masculins, els femenins, els singulars, els plurals, tot molt senzill, però que tots érem capaços d'entendre perquè bàsicament teníem els estudis bàsics. Llavors, esclar, ella ens feia classes a l'Òmnium Cultural a les nits o a les tardes, i després nosaltres, un altre moment de la setmana, a l'escola que teníem assignada, anàvem a fer les classes de català. Aquestes classes també ens servien, continuant amb el tema de classes, ens servien per enriquir-nos entre nosaltres mútuament, perquè parlàvem d'experiències que
que teníem, que ens havien passat, de coses que et passen i que dius jo no hi torno a aquella escola, però llavors hi havia un altre que li havia passat una cosa pitjor i que hi tornàvem en aquella escola, perquè clar, la feina que teníem. També era una feina que era remunerada i en aquell temps era ben remunerada perquè ens pagaven 100 pessetes l'hora, amb la qual cosa doncs era ben pagat. També cal dir que tot això, tota aquesta feina de preparar els monitors doncs portava una pila de feina a casa, cada classe, amb els seus alumnes, i llavors doncs, la mare, que no deixava passar mai el dictat, perquè primer s'havia de fer el dictat per veure com anàvem avançant sobre el que havíem treballat els dies anteriors, i després recordo uns fulls que hi havia buits, frases que hi havia buits i s'havien d'omplir, sense cap falta. El forat s'havia d'omplir sense cap falta. Clar, tot això després ella s'ho emportava a casa, amb la qual cosa vol dir que, clar, de mare en teníem, però no en teníem gaire. Era transformada en moltes hores de correcció i moltes hores d'apuntar coses i d'anar omplint papers per poder anar veient que la feina que li havien encomanat des de l'Òmnium, doncs això s'anava fent. I tenia una mena de fe que ens encomanava a la gent que tingués ganes d'estimar la feina que feien, que és el que ella feia. I això sí que d'això en dono fe que transmetia aquest sentiment, ja em perdonareu. Però també, esclar, a casa eren molts, pel que he dit abans, a través de l'escoltisme, doncs també hi havia reunions, quan no hi havia reunions d'una mena, hi havia reunions d'una altra mena, després venien uns senyors que de tant en tant venien una colla de senyors trajats, que aquests són els de l'Òmnium, val. A veure, nosaltres érem més joves. Després, a un altre moment, venien uns altres senyors que anaven, no amb xiruques, però tenien un altre vestit. Aquests eren de l'escoltisme. Vull dir que anaves una miqueta i sabíem, això sempre havíem de portar al quarto de Reis, i havíem de portar un cafetó i unes tasses, i després totes aquestes tasses s'havien de retirar i després s'havien de rentar. Vull dir que, a veure, de feina n'hi havia dintre del que era, de feina n'hi havia, i la feina doncs l'anàvem fent entre tots. També hi havia una persona que pobra anava de bòlit, que és la meva germana petita, perquè aquesta, esclar, era petita i no sé massa si se sabia posar allà on li tocava, la pobra. Jo no ho sé. Vull dir, suposo que ella us en podria dir més coses, no? Perquè, clar, els altres érem tots una mica més grans i ella doncs tenia 5, 6 anys, 7 anys i clar, les necessitats de pares eren unes altres diferents de les necessitats que potser se li oferia, no tenia. Sort que teníem unes veïnes que, mira, de tant en tant trucant a la porta t'obrien i podies passar una estona a casa les veïnes. I si no, amigues, o baixava de l'escola amb amigues i tal. D'aquesta manera també l'Anna ha sortit com ha sortit, que s'ha sabut espavilar. I bé, llavors, esclar, aquesta feina hi era aquesta feina. I era dura, a vegades era dura, a vegades jo pensava que aquesta gent no se'n podrien anar a casa seva perquè ara és l'hora de sopar, hem de sopar. De sopar és a la taula. A veure, després a mig sopar o a mig dinar venia aquell senyor pobre que ho sabia, que era un corrector d'una impremta i venia a corregir les seves coses, que era l'hora que podia trobar la meva mare. Doncs bé, cap a casa i un altre més. I, esclar, sempre era un entrar i sortir de persones que amb els seus neguits, professors monitors de català que s'havien trobat amb un professor que no els volia i clar, no els volia però aquella persona s'hi havia presentat, aquella persona tenia un paper perquè havíem de signar i el professor ens havia de signar un paper conforme havíem fet la classe perquè nosaltres la poguéssim cobrar. I clar, llavors, i ara què faig? Perquè aquest senyor no m'ha volgut, i ara què faig? On vaig? Ja ho arreglarem, vinga. Vull dir que sempre hi havia feina, a casa sempre hi havia feina.
d'aquesta i vaja, d'altra que és més íntima i tampoc no cal fer-ne res. Però realment la vida dintre de casa és una miqueta dura, no era tan fàcil com així. Vull dir que la professora que vosaltres teníeu, que anava més o menys relaxada per poder fer la classe, a casa també ho semblava, però esclar, havia de fer triscar a tots els 5 altres que hi havia per casa. Vull dir que la feina era una miqueta dura. Bé, jo em fa l'efecte, ara, de tota manera, i des d'aquí, jo moltes gràcies a tots els monitors que vau fer aquesta feina. Moltes gràcies. Seguim escoltant experiències. Ens parlarà el Salvador Cardús. Ell és sociòleg, periodista, doctor en Ciències Econòmiques i antic monitor de català. Molt bé, molt bon vespre a tothom. Moltes gràcies de convidar-nos a aquest homenatge. Això que et facin homenatges no sempre ve de gust, no? Ens donaran un remet de flors o una cosa així. He de dir que he vingut més a mirar de fer memòria que no pas a explicar coses. No tant perquè tingui mala memòria, sinó perquè en tinc poca. Recordo poques coses de tot això. Després hi tornaré amb aquesta qüestió de la memòria, però sí, vaig fer de monitor. Ara diré 3 coses que recordo, només en recordo 3, això m'anirà bé per no passar-me dels 7 minuts, però més aviat he vingut a prendre notes i ja n'he pres unes quantes i a veure si al final me'n vaig a casa recordant més clarament què és el que va passar. El més clar, la memòria més clara precisament és aquesta, la de les classes de català de l'Anna Santamaria. Això sí que ho recordo molt bé, allà al carrer Sant Antoni, a la seu que tenia l'Òmnium. No sé qui més hi havia, no recordo ningú del grup que anàvem a classe. Alguns noms m'atreviria a dir, em sembla que, però no n'estic del tot segur, però anàvem a classes de català amb l'Anna Santamaria. Havíem passat a l'escola de no fer pràcticament res, allò del faristol. Jo vaig tenir la sort a l'institut que teníem un professor, un senyor d'Olesa, que escrivia, que havia publicat una novel·la que es deia La darrera primavera, en Ramon Verdés, i que ens feia classes de català de 2 a 3, 2 dies a la setmana, i ens quedàvem una hora més fins que per fer aquesta estona de català, però això era l'any 70-71, per tant, després és quan van venir les classes de l'Anna Santamaria, i sí que puc situar-ho a l'any 1972, perquè és el que diu el llibret que ens va fer comprar per poder estudiar català. Els exercicis de gramàtica catalana, l'ortografia i la morfologia del Jeroni Marvà. Porta data de l'octubre del 72, per tant, això vol dir que és quan vam començar a fer classes de català amb l'Anna Santamaria. El llibre valia 25 pessetes, és a dir, 14 cèntims d'euro, amb el que dius que cobràvem, que no me'n recordava, amb aquests 60 cèntims d'euro a l'hora, podíem comprar els llibres amb una certa folgança. La segona cosa que recordo, vinculat amb això, recordo també que vam acabar, però jo diria que era simultani, vam acabar fent un examen que acreditava el català que sabíem a la Universitat de Barcelona. Recordo que hi vaig anar amb la Magda Eres i ens vam examinar allà en una aula d'aquelles antigues, molta gent, i que vam fer un examen. Ara hauria de buscar el títol, però em sembla que tinc títol de profe de català de la Universitat de Barcelona. Segona cosa que recordo és les 2 escoles on vaig anar, on em va tocar a mi anar, que eren el grup Sant Llorenç, el grup escolar Sant Llorenç, que era una escola de nenes, els grups Sant Llorenç, com diu la paraula, i un col·legi de nens, els Hermanos Amat, que de les nenes no en recordo res, excepte que era molt plàcid, les nenes molt bones nenes, diguem que no hi havia cap problema, tampoc era una classe gaire gran, devien ser una trentena de criatures, en canvi els Hermanos Amat
devien ser 50 o 60 nanos, i sort i no sort, per sort que el professor, que el recordo, això sí que el tinc fotografiat, el tinc aquí a la cara, el veig, era un home autoritari, d'aquells de bufetades i clatallots i crits, però mentre el grup Sant Llorenç, la mestra se n'anava i jo podia fer la meva feina, aquest es quedava allà al darrere a l'aula, així dret. No sé si vigilava els nens o a mi, però en tot cas sabia perquè ara hi hagués ordre. Com a mínim les classes amb 60 nens van poder funcionar. Tercera cosa que recordo, bé, també és veritat el que deia l'Enric, que això d'anar allà als Hermanos Amat era com anar al Far West lingüístic, era un altre món, no era el món de cada dia, descobries un entorn especialment difícil, però es feia amb molta tranquil·litat. Tercera cosa que recordo és que els diners que ens pagaven de les classes de català se me'ls van portar tots l'àmfora. Gasolina, a part del Vespino, que hi havia de posar gasolina per anar amunt i avall, però la resta, entre l'Anici i la Gemma, se m'ho van quedar tot. No m'ha quedat res, diguem, pel futur. No vaig poder estalviar res. Vull acabar amb una referència a aquesta qüestió que deia al començament, que és en la que he estat aquests dies donant voltes. Aquesta poca memòria, aquesta mala memòria del que va representar fer de monitor de català, a mi em fa pensar que és que, almenys jo, però diria que la majoria, ho vam fer sense cap sentit d'heroïcitat. No era, diríem, anar a la guerra, no era anar a fer un combat enorme. Potser, fins i tot diria que era fet amb poca consciència de la transcendentalitat que tenia, com ara explicava l'Enric. És a dir, era molt important, però això ho he sabut ara, ho he sabut després. En aquell moment, amb 18 anys, doncs te'n vas a fer classes d'estudiar català, que ja et sembla bé, que està bé. No sé qui m'hi va portar, alguna cosa hi devia tenir a veure la Tecnos, perquè el llibre aquest, que era el que fèiem servir, el català audiovisual, l'Antoni Grau, el Josep Socarrats i fins i tot la Marina Pena, que ens havia fet dibuix, són dels autors, per tant, aquí deu haver alguna connexió, diguem, que no sé exactament allò quina és, però això és fet sense heroïcitat, amb poca consciència de la transcendentalitat, sí amb una certa experiència d'una situació excepcional, però assumit amb el convenciment, jo crec, tinc mala memòria, però jo crec que ho vam assumir, ens hi vam posar amb el convenciment que estàvem fent el que s'havia de fer. És a dir, que fèiem el que ens portava cap al futur, que havia de venir. No contra alguna cosa, sinó a favor del que havia de venir. Com ara amb la independència, que sabem que vulguin o no vulguin, també arribarà i amb la mateixa normalitat hi estem arribant. Gràcies. Seguim amb la Montserrat Galí. Ella és especialista en aules d'acollida i jo diria que és una de les monitores més antigues que hi ha. Antiga i vella. Explicaré una mica la meva vida. Jo vaig néixer en un poblet de la Segarra, de Roja de Segarra exactament, prop de Cervera. Fa molts anys d'això. Aleshores, a l'escola del poble havíem d'aprendre tot en castellà, com tots, suposo. Però parlàvem en català, no sabíem res més. I quan havia de venir la inspectora, sé que la professora, la senyoreta, es posava desesperada perquè no sabíem parlar castellà. I l'inspectora... Però dèiem cada castellanada de por. Però el meu pare, que va néixer l'any 1901, tenia una biblioteca bastant gran, bastant important, tot en català. I jo vaig començar a llegir el català a la biblioteca del meu pare, quan era molt petita, tant que a vegades no entenia ni el que llegia, però tot ho llegia en català. I així vaig aprendre a llegir i a escriure en català, bastant bé.
Després també vaig estar a l'escoltisme. L'escoltisme també va ser molt important en aquest cas. La vida va donar moltes voltes i ja casada i amb fills vaig anar a aprendre el català a una biblioteca que hi havia al carrer Major de Sant Pere. I allà, que no recordo el nom, si algú el recorda... El que dèiem de la mama més doncs allà vaig tenir de professora la senyora Paulina Pi de la Serra, la primera professora que vaig tenir, la Paulina Pi de la Serra. I després l'Anna Santamaria, la senyora Anna Santamaria. En aquells moments, al cap de poc, l'Òmnium va començar a impulsar el moviment per aprendre català a les escoles. Els anys tampoc els recordo, passa com tu, que no tinc ja ni idea dels anys, però sé que tant l'una com l'altra ens van animar molt a anar-hi. Estàvem aprenent català millor i ens van animar molt, tant la senyora Paulina Pi de la Serra com la senyora Anna Santamaria, a anar a fer classes de català. I ens vam animar i així ho vaig fer. Les classes eren en horari de permanències, de 5 a 6, amb hores que els nens estaven ja cansats, que alguns no ho rebien gaire bé, però bé, això ho vam fer. Calia buscar una escola i vaig anar a l'escola Isaac Peral, a Can Orell. Jo només he estat en aquella escola sempre, no vaig canviar d'escola i la directora, que es deia la senyora Maria, tampoc recordo el cognom, em va ajudar molt. Era una persona molt catalanista i acceptava molt bé que es fessin classes de català a la seva escola, cosa que no a totes les escoles era igual. Hi havia escoles que als directors no els agradava gaire. La directora em va orientar molt, perquè jo no havia fet mai classes, no sabia com començar, a tractar els nens i tot, i em va donar molts consells, com fer els exàmens, com fer les classes i tot. Però bé, així va anar passant el temps. L'Òmnium ens va proporcionar un llibret, que és aquest, però jo ja no el tinc, jo ja tot ha passat. I ens va anar molt bé, ens va ajudar molt aquest llibret. Però el que també ens va ajudar molt és el contacte amb els altres monitors, que ens anàvem veient i entre cançons, poesies i el tracte de l'un amb l'altre, doncs vam anar podent sortir-nos de tot això. Després, ja la Generalitat va començar a demanar professors per fer la classe amb horari normal, amb horari lectiu. I ens van demanar també els que si volguéssim nosaltres anar-hi i sí, vaig anar. Llavors ens van fer un examen, que no recordo on, tampoc, a Barcelona. Sé que hi havia el senyor Arenas, que ho va impulsar. Jo m'hi vaig presentar, els exàmens no eren gaire difícils i vaig aprovar. Llavors vaig anar... Clar, llavors havíem de buscar una escola per anar-hi tot el dia. I hi havia un monitor que es deia Joan Tost, que estava a l'Antoni Ubach, i ell era professor de ioga i no podia fer classe tot el dia. I em va dir si volia anar. I vaig anar. L'Antoni Ubach estava a Can Inglada, me la va recomanar i allà que vaig anar. En aquell moment tenia 36 anys. Esperava el quart fill i a l'Antoni Ubach vaig estar fins als 65, que em vaig jubilar. Al principi ens feien un contracte cada any, però després, a base de lluites i de tot això, doncs vam aconseguir que ens fessin un contracte laboral indefinit, etc. I aquí ja comença una altra història. El cas és que jo he treballat sempre en català i pel català. Un cop jubilada vaig fer classes de català a Càritas, a un grup de dones immigrants, també a la meva antiga escola, un grup de pares i mares. Al Col·legi Marià Galí, també a pares. No sé com acabarà tot això, no sé si estem millor o pitjor que en aquest temps, però almenys lluitem perquè així sigui.
i voldria acabar amb un desig de llibertat per les persones que fa tant temps que l'han perduda, precisament per lluitar per la nostra llengua i la nostra pàtria. Bé, ara donem la paraula a Josep Puig. Ell és historiador, professor de la universitat i també antic monitor de català. Bé, bon vespre. Molt content d'estar aquí i haig de dir que molt emocionat perquè he trobat gent que feia molts anys que no veia i perquè m'ha portat també molts records d'aquella època, malgrat que han passat 43-44 anys. I aprofito per felicitar l'Anna Querol i el seu equip per la preparació d'aquest acte, que em consta que porta molt de temps organitzant-lo. No és senzill muntar una cosa d'aquest tipus i penso que realment valia la pena. I tant de bo que no hagin de passar 45 anys més per assegurir la importància del que estem fent aquí en aquests moments. És a dir, m'agradaria que, almenys personalment, en els propers dies o setmanes, doni compte de lo important que ha estat. En aquest acte, evidentment, ja s'ha dit, però jo també vull tornar a dir, trobo falta gent que haurien d'estar aquí davant, com el Josep Rull, el Lluís Puig o en Jordi Cuixart, com a màxim representant d'aquesta activitat. Ara podríem parlar d'un suposat, algun dia hipotètic país normal, una situació normal, però tristament no és així, per tant, tot plegat molt decebedor. En un acte que també hem de fer memòria aquelles persones que foren fonamentals en aquesta història, en aquest argument que avui ens acull. Començant parlant a Santa Maria, Màrius Samarra i molta altra gent que jo ara segurament no em ve al cap, o companys de docència com en Cesc Aldea, Sebastià Oms, Emília Cuní, Aurora Segura, Josep Maria Torres, i també segurament en deixo algun. Quan penso en el Cesc, ostres, no puc deixar de pensar en l'injust i inabastable sentit de la nostra existència, morint amb 25 anys i amb una obra poètica ja de molta vàlua i molta qualitat. Òbviament agrair a tots vostès la seva presència i celebrar que l'acte tingui lloc en aquest espai. Jo crec que aquest era el marc idoni i així ha estat. I a partir d'ara llegiré el que tinc a punt, no jugaré a improvisar, no tinc la categoria de la ministra de Justícia i molt menys de l'altre dia als Jardins de la 9 a París. I per tant us haig de dir que com a mestre de català vaig estar al Col·legi Pere Viver, el president Salvans i el Bisbat de Gara. Les classes les feia de 3 a 6 de la tarda i quan em tocava anar d'un lloc a l'altre, si us situeu, president Salvans, carrer Hermano Joaquín Campalet, Bisbat de Gara, més proper al que seria plaça Nova, etc., em desplaçava amb el meu Ondine Renault, el cotxe de les vídues, i on el pare molt encertadament ja de temps havia col·locat de forma permanent una pedra de 30 quilos a la part davantera per evitar qualsevol ensurt. Vaig fer de mestre els anys 75-76, 76-77 i el primer trimestre 77-78. Aquí també em passa com en Salvador, que em balla pel cap sí algun altre any, però realment no ho puc garantir. El cert és que al gener del 78, com molts altres joves en situació de pròrroga militar, van haver deixat tot el que fèiem i en el meu cas adreçar-nos en fila cap a la caserna d'intendència a tocar a la Ciutadella, que avui dia seu, una de les seus de la Pompeu Fabra, amb el senyor Pere Torres al davant, que seria realment una escena també per alguna pel·lícula de Roberto Benigni. Destí Saragossa i després Òscar alta muntanya, amb l'al·lèrgia que li tinc jo als mosquetons, grampons, piulets, esquís. Les coses van com van. En aquell temps ens coneixíem quasi bé tots per interès d'estudi, edat i subsistència. Compartíem la diària expedició a l'Autònoma, fèiem la ruta Ho Chi Minh cada matí i després freqüentàvem els mateixos similars espais, com podien ser Las Vegas, la llarga brana de la plaça Vella, la ja escava del carrer Sant Quirze, el Catalònia, el Vell i el Nou, el bar dels Mics de les Arts i, per descomptat, i de bon rotllo, la sessió setmanal d'autoflagel·lació col·lectiva com era el Cineclub del Social.
Realment els que vam ser fidels espectadors d'aquelles sessions vàrem també graduar-nos amb el que podríem dir-ne masoquisme cinematogràfic que ens ha preparat per moltes altres coses a la vida. Després del cinema, que em sembla que era els dijous, encara fèiem l'última copa a Las Vegas, tot veient nit sí i nit també entrar la imatge fantasmagòrica d'en Conrad Fontell, Spigman, amb un parell d'ensaïmada sota el braç. Algú va dir que a l'Òmnium del carrer Sant Antoni, durant la guerra Francesc Macià, faltaven professors de català. El preu, jo tenia entès primer 75 l'hora, després 100, el càlcul aproximat serien 5 eurets actuals, i quan s'acostava al final de mes, evidentment esperàvem amb delit el pagament corresponent. Bueno, d'acord. Havíem de presentar una simple anotació amb les hores que havíem fet. Algú diu, vés i demana parlar a Santa Maria i et dirà el que has de fer. Doncs cap allà. Així doncs, entre setembre i octubre del 75 començava la meva activitat de mestre català, que bé que sona, no?, aquesta identificació, i que amb els anys em vaig cuidar d'homologar i recollir-ho en la meva targeta professional. Hi havia dos requisits. Un, assistir a classes a la delegació d'Òmnium del carrer Sant Antoni. També és cert, com em passa amb en Salvador, que no recordo massa la gent que m'acompanyava en aquelles classes. I l'altre requisit, esperar que la Santa Maria et digués a quin centre o centres estaves destinat i davant a qui t'havies de presentar. Sobre les classes setmanals de català no hi anava tothom, o almenys a la meva hora hauríem ser, com dic, 7-8 persones. Les fèiem una taula ovalada molt gran situada al final d'aquella noble planta baixa al carrer Sant Antoni. L'Anna seia al cap de taula, tot presidint cada sessió, i allà vaig descobrir i conèixer una persona excepcional, d'una gran saviesa lingüística i d'un tracte afable com molt poques altres vegades he rebut durant la meva carrera professional. Quina categoria i quin estil. Ostres, l'Anna ens estimava tant, però tant. Repassàvem l'apòstrof, les tòniques, les àtones, les combinacions dels pronoms febles. Ara que tinc temps intentaré buscar una combinació de 4, no sé si és possible. I els diacrítics, que com bé sabeu ja fa temps que estan en permanent estat de rebaixes. Respecte a les classes a les escoles, l'Anna feia d'ambaixadora, d'introductora, abans del nostre aterratge, i sempre em recordava que mai havíem d'enfrontar-nos amb la direcció del professorat. Sisplau, no entreu en conflicte, sempre, per favor, molta cura. De fet, i ho podeu recordar els que vareu fer aquesta tasca, el director i en darrer terme el tutor de cada grup, quart A, tercer B, tenien la paella pel mànec en acceptar o no un professor que fes unes hores de català. I això passava fins tot l'any 76. Cuidado, compte, continuàvem tenint aquesta característica, tot i que havia començat un berenar de negres que hem batejat amb el nom de transició. Així doncs, et podries trobar un director, com en Didac Sòria, el Pere Viver, on tot eren facilitats. Bon home, tracte exquisit i que fou en bona mesura responsable directe de que a l'escola de la carretera de Matadepera hi trobéssim un ambient acollidor i estiguéssim ben atesos. Pel contrari, recordo un professor, el president Salvans, penso que era el president Salvans, que diu el primer dia: niños, ha llegado la hora de la clase optativa. Podéis escoger entre el catalán o el patio. Han sortit tots disparats menys una nena. Dic, i tu no surts? És que jo voy para dependienta. Amb facilitats o sense fou una experiència meravellosa i més per tots aquells que després vàrem agafar el camí de la docència. Aquella fou la nostra primera etapa formativa, marcats per una nul·la experiència i una edat molt primerenca. Érem molt joves. No era fàcil dominar un grup, i més s'ha dit aquí, aules a vegades unitàries que hi havia gent de totes les edats. I menys si era el grup C, que ningú volia, si us recordeu el grup C, quin perfil tenia. Eren molt novells, amb pocs recursos, i més si en alguna classe t'encallaves en demostrar per activa i per passiva que llapis i globus eren mots invariables. Deixem-ho córrer, saps, l'estona ja no feia res més. Em demanen també un balanç històric i molt ràpid. La història de la ciutat d'aquells anys, entre el final del franquisme i el suposat inici de la democràcia, no pot descuidar aquest capítol. Vam ser gent privilegiada, potser en aquest moment no n'érem conscients, d'acord?
que vam tenir a l'abast un periscopi que ens permetia resseguir la realitat educativa de les escoles d'aquell temps. I realment hi havia molta feina a fer. Allò estava molt trinxat. En Bernat Guisà, em sembla que està per aquí, dedica uns fragments en el seu darrer llibre, que recomano sobre la transició, a parlar de l'escàs de català de l'ONU, i convido a nous projectes de recerca d'història local que no s'abandoni aquesta temàtica. No és un tema secundari. També reconec humilment que si aquesta proposta, si aquesta activitat es va repetir en altres ciutats de Catalunya a part de Barcelona. Ja no és qüestió d'una iniciativa carregada de bona voluntat amb 40 persones més o menys mobilitzades. És conèixer també el grau de compromís de molta gent, i segurament els recordareu, que pagava de la seva butxaca que aquelles classes es poguessin fer i que cada mes poguessin cobrar. De gent que feia possible el miracle de que allò pogués continuar. I sempre estaves amb l'all al cor, però el mes següent s'hi podia tornar. I quin tracte han tingut aquests prohomes, carregats de bona voluntat i patriotisme? Hi ha alguna placa que recordi tot això, ara que estem amb el tema de la memòria? Els mestres de català, m'agrada el títol també que he rebut, els pioners de la represa lingüística, sembla com som molt soviètic, és una pàgina de les 1000 iniciatives que la ciutadania va tirar endavant per reconstruir allò que el franquisme havia malmès i eliminat. Perquè no solament els mestres de català, és també tota l'activitat d'Òmnium, la llibreria Àmfora, l'escoltisme, el centre excursionista, o les mobilitzacions, i alguns d'aquí en sou testimonis, per preservar el patrimoni que també estava en un veritable perill. Acabo. Faig un suggeriment que aquesta trobada d'avui derivi en una publicació, on es recullin aquests parlaments, d'altres, col·laboracions, i que realment això sigui quelcom que ens acompanyi a nosaltres i a la futura generació d'aquest fet tan important. També tenia apuntades algunes anècdotes, però permeteu-me'n una, que no és ben bé el de mestres de català, la nostra activitat, però sí que té molt a veure, i que l'Enric Larreula parlava del català a l'escola. El 78 vaig anar a la mili, i al cap de pocs mesos el capità de la companyia d'alta muntanya em crida i diu: recluta o soldado Juanico, vuelvo muy decepcionado, he estado en Cataluña y me he llevado una muy mala impresión de vosotros los catalanes. Pero mi capitán, ¿qué me dice? Sí, muy mal. Yo me pensaba que erais gente que queríais estudiar, formaros, ser alguien en la vida, y en cambio he descubierto que no queréis ir a la escuela. Ah, no, ¿por qué? Dice, Barcelona está llena de carteles que dicen català a l'escola. Bueno, no és bien exacte. Tots els que ens apleguem ens uneixen moltes coses. Faig una crida que seguim lluitant per la seva defensa i preservació. Permeteu-me que sigui una mica incisiu. No us deixeu entabanar per l'ambigua retòrica dels polítics que ens diuen sobre la llengua que sí, que sembla que millora, que es nota algun canvi, que anem evolucionant més o menys. Mireu, molta gent en aquest país es lleva, passa el dia i se'n va a dormir sense sentir ni una sola paraula en català i pot viure perfectament. Agradi o no, els nostres infants, els nostres joves juguen al pati en castellà i són catalans. I d'això em puc donar fe per la meva experiència de molts anys. Agradi o no, canviem d'idioma quan ens adrecem a personal uniformat, ara se'n diu Fuerzas de Seguridad del Estado, o visitem l'edifici dels jutjats de la Rambleta. Pum, canviem de seguida d'idioma. Ho fem perquè si no ens considerem maleducats. Maleducats? Però què és això? Què significa? Agradi o no, tothom traeix la llengua un munt de vegades amb aquests canvis massa freqüents. Els nostres joves fan com Sant Pere, negant allò que ells coneixen i els identifica. Us encoratjo que no estalvieu esforços. És complicat, però hem de seguir per preservar allò que és més nostre, malgrat que sigui una tasca numentina i que moltes vegades ho veiem com un impossible. En aquell temps, fa 45 anys, i ara ens uneix un mateix sentiment i un esperit de supervivència com a poble. Gràcies. Bé, i acabem aquesta ronda de paraules amb el Jaume Aulet, filòleg, també és professor d'universitat i també és monitor de català.
Moltes gràcies per haver-me convidat, tot i que m'hagi posat a l'extrema dreta. Era el consol que des de la vostra perspectiva és l'extrema esquerra. Mireu, jo només vaig ser mestre de català de l'Òmnium un any, un curs, el curs 77-78, i me'n recordo molt. Aquell any vaig començar els meus estudis de filologia catalana, feia el primer curs de filologia catalana a l'Autònoma, i quan als meus pares els vaig dir que volia estudiar filologia catalana, que m'interessava la llengua i la literatura del meu país, em van dir filo què? No sabien què era. Quan els ho vaig explicar em van dir, però noi, amb això et podràs guanyar la vida. I jo vaig mirar el meu pare i recordo molt bé que li vaig dir, amb això puc arribar a ser membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. I va dir, doncs endavant. Era una persona comprensiva, una bona persona. Un altre li haguessin dit que no. Però m'havia de pagar els estudis, evidentment, i per poder-me pagar els estudis havia de treballar. I com que faltaven mestres de català a les escoles, vaig anar a parlar amb l'Anna Santamaria a veure si podia fer classes a l'Òmnium. Va ser la meva primera experiència com a mestre. Després, amb els anys, he après que el meu interès per la llengua i la literatura catalanes, que s'ha mantingut, també s'ha anat transformant, sobretot en un interès per transmetre el coneixement de la llengua i de la literatura. Per tant, per fer de mestre. I això, si m'apureu, ho vaig aprendre, la primera vegada que ho vaig aprendre va ser en aquest curs de l'Òmnium, perquè és la primera vegada que em va tocar fer de mestre. Per això ara, la meva satisfacció més important no és tenir un currículum acadèmic que digui que tinc tantes ponències o tantes citacions, no sé què, sinó que quan em trobo un exalumne es dirigeixi a mi i faci servir la paraula mestre, parli de mi com a mestre. És la principal satisfacció que pots tenir. I molts de vosaltres que sou mestres probablement us passa el mateix. Alguns diuen professor, mira, passi. Si diuen profe, dius monitor, no. No m'he trobat ningú que em digui hola, monitor. Jo no em sentia un monitor, em sentia un mestre, o intentava ser un mestre de català. Però sobretot el que no m'agradaria és que em diguessin docent, que és una paraula molt lletja. De fet, ningú et recorda com a docent, ningú diu hola, docent, com va? Diu mestre o professor. Profe, no? Com a molt. Bé, per mi mestre és de les millors paraules del diccionari i de les més importants. I ho vaig aprendre aquí, durant aquest curs vaig fer classe també a l'Escola President Salvans, per tant tinc alguns records compartits. Sobretot tinc grans records de dues persones, però els noms ja han sortit aquí i per tant no m'hi allargaré. Un és l'Anna Santamaria, evidentment, i l'altre és el Cesc Aldea, també ha sortit, del qual vaig aprendre moltes coses perquè vam començar junts en aquell moment i em va ensenyar moltes coses de visió del món i de la cultura. L'Anna Santamaria és la que em va examinar per veure si podia ser mestre de l'Òmnium. Evidentment em va fer un dictat, només em va fer un dictat. I vaig fer el dictat i vaig fer una falta. Me'n recordo quina falta era. El text aquell parlava d'escamarlans i resulta que en el text hi havia un ús que de fet és antic de la paraula, deia escamarlancs, amb CS. Ara diem escamarlans, si ens quedem tan fets, però aquell text deia escamarlancs. I quan m'ho va dictar jo vaig escriure escamarlans, sense la C. I l'Anna Santamaria es va mirar i dir, has fet una falta. Recordaré tota la vida que la falta que vaig fer era aquesta. Però tot i així em va donar el vistiplau per poder fer de mestre de català. Llavors també vaig anar a treure'm el títol aquest universitari, a l'Autònoma, i vaig anar. I vaig poder compaginar la filologia, els estudis de filologia, amb les classes.
Després vaig anar a fer classes a altres llocs, però com a mestre de l'Òmnium només hi vaig ser un any. Recordo molt que havíem de posar-hi molta imaginació per tirar endavant. Jo tenia molts cursos al president Salvans i ningú no m'havia explicat mai recursos pedagògics o coses didàctiques per poder fer les classes. Per tant, vaig haver de tirar dels mestres que jo havia tingut. A la Tecnos, per sort, n'havia tingut de mestres de català i havia fet servir 4 llibres de català. Doncs mireu, vaig fer servir aquells 4 llibres i me'n recordo perfectament perquè els he portat. Depèn de cada edat, és un o l'altre. Feia servir el faristol, recordeu el faristol? Molt curiós, és el primer que vaig tenir. Avui m'hi he fixat, aquí davant encara posa Jaime Aulet Antolí. Encara no l'he signat en castellà, el llibre. I això ja no passaria mai més. Després de llegir aquest, o de fer-lo servir, ja no em passaria mai més. L'altre és un llibre que jo el trobo esplèndid, dels millors manuals que hi ha hagut mai de llengua catalana, que és Guiatge de l'Artur Martorell. Potser el coneixeu. Aquí vaig aprendre a llegir Calders, a llegir Josep Carner, a llegir Jacint Verdaguer. I llavors els exercicis que fèiem fer, hi havia un text de Carner, per exemple, o de Verdaguer, o de qui fos, i l'exercici era llegeix en veu alta i copia aquest text sense fer cap falta. I ja està. No et preguntaven res més. Avui dia, si un pedagog d'avui dia aparegués per aquí darrere i veiés que l'exercici era copiar un text sense fer cap falta, ens diria que estem a l'any de la Maria Castanya, no? Doncs és un dels millors exercicis que es poden fer per aprendre llengua. El guiatge, el tercer, un llibre de textos que recordo molt bé, que és el Gresol. Recordeu aquest? Molts de vosaltres el deveu recordar. Lectura i llenguatge. Hi havia textos de literatura juvenil, del Joaquim Carbó, del Sebastià Estrader, però també n'hi havia de l'Eugeni d'Ors, del Baltasar Porcel, de l'Aurora Bertrana, per exemple. I jo vaig conèixer aquests autors a través d'aquest llibre. Però doncs els meus alumnes del president Salvans alguna cosa els vaig intentar inculcar. I l'últim és el Signe de l'Albert Genet, que segur que tots l'hem fet servir alguna vegada. Aquest és el que havia fet servir com a manual en alguns cursos del president Salvans, en algunes classes, perquè és el que havia fet servir a la Tecnos també, és el que m'havien explicat a mi a la Tecnos. Bé, he portat aquests 4 llibres perquè per mi són 4 tresors, que em sembla que són especialment significatius. D'anècdotes, tot i que només vaig ser un any, en tinc unes quantes. Mireu, jo amb una cosa sí que discrepo del que s'ha dit. Molt ben pagats no estàvem. Molt ben pagats no estàvem. I, per exemple, feia aquestes classes per poder-me pagar la carrera, però no m'hi arribava. I els diumenges havia d'anar a fer de repartidor de pastissos del Turull. Anava els diumenges a repartir pastissos. I recordo molt bé el dia que vaig anar a repartir el pastís el diumenge al migdia i m'obren a la porta i diu «Mira, el professor de català!» També recordo un president Salvans que n'ha parlat una mica el Josep, quan anàvem a fer les classes allà, el mestre allà alliberava a aquella hora. I un cop van decidir els mestres del cicle aquell, em sembla que era, que farien una reunió de cicle, alliberarien per fer una reunió de cicle, i el professor de català no s'ocuparia només de la seva classe, sinó de totes. I vaig dir, escolteu, aquest dia no cal que em signi ningú el paper, jo me'n vaig cap a casa. I aquest dia vaig renunciar a fer la classe, perquè no pot ser que la reunió de cicle es faci a l'hora que el professor de català, que no forma part del claustre, pugui tenir cura de tots els nens aquells allà al pati. I me'n vaig anar cap a casa, vaig renunciar a fer classe. Mireu, d'anècdotes n'hi hauria més, però tampoc no em vull allargar. En un país civilitzat, com pretenem que sigui el nostre, la principal arma és el llenguatge. Diuen que parlant la gent s'entén i en els països civilitzats les coses es debaten en un lloc que es diu Parlament, i si es diu Parlament és perquè s'hi parla. Vol dir que quan algú vol anar al Parlament amb un lema que recordareu que diu fets i no paraules, recordeu aquest lema? No pots anar al Parlament amb un
lema que digui fets i no paraules, perquè la paraula és la principal arma. En una societat no civilitzada, no. Les armes són unes altres. Poden ser pistoles, poden ser porres, poden ser ariets per rebentar portes a les 6 de la matinada, però no són les paraules. En el nostre cas són les paraules. Per tant, si la nostra arma és el llenguatge, jo estic convençut que els professors de llengua i literatura catalana són el braç armat de Catalunya. I que, per tant, des d'aquí faig una crida a la lluita armada. Bé, abans de donar veu una mica al públic que, si vol participar també explicant anècdotes, voldria llegir una nota que ens ha fet arribar al Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí. Diu així: el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí i tot el seu personal s'afegeixen a l'homenatge als primers monitors de català de la nostra ciutat, dels quals se senten en bona part hereus de dedicació. També feliciten i agraeixen a Òmnium Cultural aquests 50 anys plens d'encert i de feina ben feta. Nosaltres també us felicitem pels vostres 30 anys d'existència i escoltarem la cançó que ha compost per a l'ocasió el músic d'origen islandès resident a Barcelona, Halldór Mar. La podeu cantar, sí. El viatge que no s'atura mai, amb la força d'allò que és nostre, que ha obert portes a gent de tot arreu i que ha vingut, l'ha fet seva i l'ha estimat. Un llarg camí que ja hem recorregut, tots en marxa, tots fent xarxa, tant que hem fet i mai ens hem perdut. Seguirem aquí, ens trobaràs. Si tu vens, junts parlarem, creixerem fent lligams i avançarem junts sabent que la llengua és de tots i l'hem de fer servir. La llengua és un tresor